Tots els focus de l'arena l'apuntaven, una llum forta i que encegava. El seu cor bategava com un solo de bateria. Sota la disfressa blanca, gran i peluda, l'Artur Pumble sentia la suor baixant per l'esquena. Era el moment final del Campionat Nacional de Ball, National Dance-Off. Estava a punt de guanyar, estava a punt de fer-se famós, i estava a punt de perdre-ho tot. Tot semblava normal fins ara, però aquí estava ell, a punt de mostrar el seu veritable jo al món. Un home amb una disfressa de Yeti, amb un secret enorme. Qui era l'Artur Pumble? Pels seus companys de feina, era l'home més avorrit del món. Un comptable, camises beix, sabates còmodes, li agradaven els números. La seva vida era un spreadsheet, ordenada i neta. Volia una vida tranquil·la, una vida senzilla, sense cap mena de complicació. Però l'Artur necessitava alguna cosa més. Necessitava diners, molts. La seva estimada àvia Pumble, la dona més dolça i innocent que et puguis imaginar, necessitava cures mèdiques cares. Les factures s'acumulaven, enormes i que feien poc. L'Artur, amb el seu sou de comptable, que no era gaire, estava atrapat. Necessitava un miracle. Llavors ho va trobar. O, millor dit, ho va trobar ell. Una nit, estressat i sol, es va posar una disfressa peluda i divertida que la seva àvia li havia fet anys enrere per fer una broma. Va posar música disco i ell només. Va ballar, maldestre al principi, després amb una alegria salvatge i inesperada. Ho va gravar, ho va pujar a internet i va anar a dormir, sense pensar-hi més. L'endemà al matí, el seu vídeo havia explotat. Té disco Yeti havia nascut. A la gent li encantava el Yeti divertit, content i ballarí. Li van ploure ofertes per anuncis i aparicions i de cop, l'Artur va tenir els diners per cuidar l'àvia Pumble. Va mantenir les seves dues vides ben separades. Comptable de dia, disco Yeti de nit. Ningú, absolutament ningú, coneixia el seu secret pelut. Després va arribar al Campionat Nacional de Ball, National Dance-Off. El gran premi eren molts diners, suficients per pagar l'últim i més important tractament de l'àvia Pumble. Però hi havia un problema, tots els concursants s'havien de treure la màscara a la ronda final. L'Artur estava dividit. Podia arriscar-se a mostrar-se, a revelar la seva identitat real i vergonyosa als seus avorrits companys de feina, tot per la seva àvia. Havia de fer-ho. S'hi va apuntar, dient-se a si mateix que podia guanyar, agafar els diners i simplement desaparèixer abans de la revelació. Però la vida, com sempre fa, li va complicar el seu secret tan ben planejat. El seu problema més gran no eren els altres ballarins. Era la Brenda Higgins, una altra comptable de la seva empresa. La Brenda no es rendia mai, era espavilada i tenia un nas especial per a qualsevol cosa fora de lloc. Va notar les absències sobtades de l'Artur, la brillantor estranya de la purpurina a les seves jaquetes beix, la manera com de vegades feia una olor lleugera a gel sec i desesperació. Brenda va començar a vigilar-lo. No d'una manera que fes por, sinó més aviat d'una manera molt molesta, molt organitzada, com despretset. L'Artur va intentar anar amb compte, però com més intentava amagar-se, més sospitosa es tornava la Brenda. Marxava de la feina d'hora, dient que tenia una cita amb el dentista, només per ser vist per la Brenda comprant lluentons. Explicava als seus ulls cansats dient que havia estat treballant fins tard, però la Brenda el va enxampar un cop fent una migdiada a l'armari de material d'oficina, taralejant una cançó disco. La seva por va créixer. Podia la Brenda estar a punt de descobrir el seu secret de disco Yeti. Va començar a pensar que tothom el vigilava. Veia significats ocults en comentaris innocents. Quan el seu cap li va preguntar si tenia una personalitat brillant, l'Artur gairebé es va desmaiar. Va començar a posar excuses ridícules, creant coartades complicades que sovint implicaven que estava atrapat en una bola de llana gegant o ajudant un grup d'esquirols perduts. Cada mentida només el feia semblar més culpable. Un vespre, després d'una sessió de pràctiques molt esgotadora, l'Artur va anar corrents cap a casa. Sabia que la Brenda el seguia. Havia d'anar amb molta cura. Va veure el seu cotxe aparcat al carrer de casa seva. El seu cor li va pujar a la bola. Realment ho estava fent. Realment el descobriria. Es va amagar als arbustos, amb el cap de Yeti mig tret i agafant un trofeu que havia guanyat aquella nit. Des dels arbustos, va sentir la Brenda parlant pel telèfon. Sí, n'estic segura, va dir, amb la veu ferma i seriosa. Les proves s'acumulen. Crec que porta tota una operació. Alguna cosa realment il·lícita. A l'Artur se li va gelar la sang. Il·lícita. Era pitjor que només ser un ballarí disco. Es va imaginar titulars de diari, comptable de dia, descarat del disco de nit. La competició de ball es va intensificar. L'Artur, com a de disco Yeti, era el favorit del públic. Els seus moviments divertits i el seu pur entusiasme van conquistar a tothom. Però darrere del pelatge estava fet un desastre. Creia que la Brenda estava a punt de descobrir la seva identitat de disco Yeti. Va intentar desviar-la, deixant boles disco a la seva oficina, enviant-li emails anònims sobre la pèrdua de pèl de Teixo. Va pensar que era una pista falsa divertida per a un Yeti, però res va funcionar. Només va fer que ella el mirés amb una mirada confusa, però decidida. El seu repte més gran va venir d'un altre ballarí, Teglit Tegupe, la marmota brillant. Aquest rival semblava sabotejar l'Artur a cada moment. Una taca relliscosa a l'escenari abans de la rutina de l'Artur, una bota que faltava a la seva disfressa, cola de purpurina apareixent misteriosament del seu xampú. L'Artur estava segur que la marmota brillant sabia que ell era el comptable avorrit i que intentava enfonsar-lo. Qui és aquesta marmota brillant? Va pensar, i per què m'odia tant? Després va arribar el primer gran gir. La Brenda va acorralar l'Artur a la sala de descans amb les ulleres brillants. Artur, va dir amb la veu baixa, sé què has estat fent. L'Artur es va preparar per a la revelació del Yeti.
És pitjor del que pensava. Estàs ficat amb les curses de teixons. No és així. L'Artur va parpellejar. Curses de teixons. De què parles, Brenda? Va preguntar, realment confós. Va pensar, és una mena de codi. Per ballar disco? La Brenda va deixar anar una carpeta a la taula. Estava plena de fotos borroses de l'Artur a prop de camps de fan, captures de pantalla de les seves transaccions financeres, que eren només pagaments per cuidar la seva àvia, i printouts de fòrums poc coneguts que parlaven de teixons de cursa. No et facis l'innocent, Artur. Va xiuxiuejar. Les nits fins tard, els diners que apareixen de cop, l'olor estranya a terra i pèl que portes, la purpurina sospitosa. Tot quadra. Tu ets el cervell darrere de la xarxa il·legal de curses de teixons clandestines. L'Artur es va quedar bocabadat. Ella no anava darrere de Disco Yeti. Pensava que era un gàngster de teixons. El seu secret fosc era de fet ridícul, però la seva acusació era perillosament seriosa. Va intentar explicar-se, dir-li el de la competició, el de l'àvia Pumbla, però ella només va moure el cap. Ja he trucat a la policia, Artur, va dir amb un triomf fosc als ulls. Arribaran d'un moment a l'altre. El seu món es va enfonsar. L'anaven a arrestar per delictes de teixons i la seva àvia seguiria malalta. Quin desastre! El moment culminant va arribar la nit final del Campionat Nacional de Ball, National Dance-Off. L'Artur, com a de Disco Yeti, es va posar al centre de l'escenari. Havia guanyat. La gent va aplaudir, els llums van brillar. El presentador, un home amb un bronzejat ridícul anomenat Barry, va estendre el micròfon. I ara, va ressonar en Barry, el moment que tots heu estat esperant. La gran revelació. Qui és? De Disco Yeti? L'Artur va allargar lentament la mà cap al seu cap de Yeti. Les seves mans tremolaven. Sentia sirenes acostant-se de lluny. Era el moment, la humiliació, l'arrest. Va respirar profundament. Endavant, amb el que sigui, va pensar. Just quan els seus dits van tocar la cremallera, les portes de l'arena es van obrir de cop. La Brenda Higgins estava allà, acompanyada per dos policies amb les seves plaques brillants. Qui ets? Va cridar, apuntant a l'Artur. És ell, el rei Teixó, vull dir, l'Artur Pumbla. És qui porta les curses de teixons clandestines. La gent es va quedar sense alè. En Barry va semblar confós. Rei Teixó, i què passa amb The Disco Yeti? L'Artur, sense veure altra sortida, va obrir la cremallera de la seva disfressa. El cap de Yeti es va treure, mostrant la seva cara senzilla de comptable. La gent es va quedar sense alè de nou. No perquè fos el rei Teixó, sinó perquè The Disco Yeti era. L'Artur Pumbla. La cara de la Brenda es va posar blanca. La seva mandíbula va caure. Artur Pumbla, The Disco Yeti. Però, els teixons... Llavors, una veu del públic va trencar el silenci. Una veu familiar. Oh, Brenda, carinyo, deixa que el pobre no hi balli. Gairebé ho té. Era l'àvia Pumbla. La van portar en cadira de rodes amb un auxiliar, amb un aspecte perfectament sa i amb una espurna de malícia als ulls. Portava una criatura petita, peluda i que es regirava sota el braç. Els policies van mirar l'àvia Pumbla, després el Teixó, després la Brenda, que semblava que estava a punt de desmaiar-se. Un agent es va avançar. Senyora Pumbla, va preguntar, l'hem estat buscant. De fet, durant els últims 5 anys. La reina Teixó? Artur es va quedar mirant la seva àvia. Reina Teixó? La seva àvia dolça i innocent. Ella li va fer l'ullet. Bé, algú havia de pagar la meva primera tanda de factures mèdiques, Artur carinyo. I l'emoció de la cursa. Oh, és simplement diví. Va assenyalar el Teixó que es regirava. Aquest és en Bartolomeu, el meu corredor més ràpid. El món de l'Artur va donar voltes. La malaltia, les factures mèdiques, era tot una trampa. La seva àvia, el cervell d'una xarxa il·legal de curses de teixons. Ell, de Disco Yeti, era només una distracció, un home al capdavant sense saber-ho del seu pla esbojarrat. L'àvia Pumbla va riure. Ho estaves fent també amb els teus petits balls, Artur. Sabia que la Brenda es fixaria en tu per desviar-la del meu rastre. Vas ser un esquer brillant, carinyo. La Brenda, mortificada, va intentar salvar el seu orgull. Així que, els sorolls de Teixó a la seva oficina, les mostres de pèl inusuals. La terra, tot era feina seva, senyora Pumbla. L'àvia Pumbla només va somriure. Oh, carinyo, li vaig ensenyar a l'Artur tot el que sap sobre terra i pèl. Però el ball, això és tot ell. L'àvia Pumbla va ser arrestada, però se'n va anar amb un somriure orgullós, fins i tot fent una petita salutació a en Bartolomeu, el Teixó. L'Artur, ja no només el comptable avorrit, era ara el famós Disco Yeti, una sensació viral. Havia salvat la seva àvia, d'alguna manera, revelant la seva veritat estranya i divertida. Els diners del premi van anar a la seva defensa legal, que va ser més cara del que hauria estat la seva atenció mèdica. La Brenda, completament humiliada, va deixar la seva feina. Però setmanes després, l'Artur la va veure en una classe de ball de la comunitat intentant ballar un tango de manera maldestra. Semblava que l'emoció de descobrir secrets, fins i tot si anava desencaminada, havia despertat alguna cosa en ella. La vida de l'Artur ja no seria mai la mateixa. Ja no era només l'Artur Pumbla. Era de Disco Yeti, un símbol d'alegria amagada, de fama accidental i de l'absurditat total de la vida. Va aprendre que fins i tot la gent més callada i les àvies més dolces poden amagar les veritats més salvatges i inesperades. I de vegades els secrets més divertits són els que mai t'esperaves. I tu, creus que l'Artur va prendre la decisió correcta? Què faries si la teva àvia resultés ser la reina Teixó? Deixa'ns-ho saber als coments de sota i no t'oblidis de subscriure't per a més històries increïbles.